Canal LATAC ha representat els Pastorets aquí a Cardedeu, en aquesta ocasió una adaptació de Josep Tàpies i Rafael Anglada. Han estat quatre representacions aquestes festes nadalenques a l'històric teatre Esbarjo de Cardedeu. El dissabte passat, Dia de Reis, es va poder veure a l'Esbarjo l'última de les 10 representacions que el grup ATAC de Cardedeu ha ofert del text L'Estrella de Nadal, de Josep Tàpies i Rafael Anglada. Aquesta versió dels Pastorets juga molt amb la participació dels assistents i va dirigida principalment al públic infantil, encara que gent de totes les edats ha rigut i s'ha fet còmplice de les trifulgues i trapelleries dels Pastorets Jaret i Benjamí, interpretats per Valentí Roger i Guiu Viladesau. Josep Duran, codirector de l'obra, i Jordi Prado, que interpreta el personatge de Batuel, van valorar molt positivament aquestes representacions. Bé, doncs la valoració global, com sempre, com sol ser sempre, és molt positiva. La participació de la gent ha sigut positiva. L'experiència és maca pel fet d'haver sigut un canvi de text de Pastorets. Feia molts anys que no es feia aquest text de Pastorets aquí a Cardedeu. Uns Pastorets dedicats exclusivament a la Mainada. La Mainada ha respost molt bé i, per tant, la valoració global és molt positiva. Molt bé. Jordi, ens pots explicar alguna anècdota que hagi passat? Ui, sí, ens han passat diverses coses, vull dir, com que són els Pastorets, que la canalla pues, hi intervé, vulguis o no, pues, un dia un nano es va aixecar i ens va venir fins aquí dalt a l'escenari i assenyalar-nos on estava el dimoni i coses d'aquestes. A més, han passat altres coses, com per exemple el dimoni que titulara, com si diguéssim, avui s'ha lesionat i no pot sortir, ha hagut de fer un substitut. Vull dir, sí, ha passat de tot, però bueno, ja és això, és el tracte, no?, que passin coses. El tracte que es lesioni, no, però bueno, mira... 20 actors amateurs van actuar en aquesta obra que alhora va encetar les celebracions del 25è aniversari del grup ATAC, que duraran fins l'any que ve. Durant aquest temps es faran diversos actes relacionats amb el món del teatre, com col·loquis, conferències, cercaviles i representacions. Joguines i llibres, aquests són els productes generalment més sol·licitats per la gent als Reis d'Orient. Els nens, però, els que els atrauen més són aquells productes que s'anuncien per la televisió. Aquest any han estat els Power Rangers i una nina que a tots ens ha cridat l'atenció perquè fa justament allò que sempre ens han dit que no hem de fer, perquè es tira pets. I aquesta ha estat la nina que més han demanat els nens. Jocs culturals de sobretaula i el llibre Els ponts de Madison County han estat els productes més sol·licitats pels adults. Voy a ser rei! Estaremos siempre juntos. Estoy ensayando mi rugido. Me hace cosquillas. Disney i els seus personatges en peluix o en vídeo han imperat a les botigues durant aquests dies. Però aquest nino que menja, dorm i fa pets i els superherois Power Rangers han estat les veritables estrelles de Nadal i Reis. Els nens i nenes cardedeuencs, ben alliçonats per la televisió, han demanat majoritàriament les joguines més anunciades. Gran poc cifres i que imita un conegut concurs de televisió, ha estat reclamat per festes. Jocs de construcció, cotxes i camions, la indestructible Barbie i alguna pilota també han estat els regals d'aquests dies. Pel que sembla, encara es regalen nines i firetes a les nenes i cotxes, robots i eines als nens, malgrat que campanyes institucionals i els propis educadors intenten acabar amb la diferenciació de jocs, segons el sexe. Pel que fa als llibres, un altre regal prou comú d'aquests dies. Es podria dir que la novel·la Els ponts de Madison ha estat imbatut en totes les seves edicions en castellà com en català. Ha arribat a ser un xerrer d'Amèrica. El Gal, ETA, així com tots els llibres que s'han editat en motiu de la commemoració de la han estat també molt sol·licitats. El que fa novel·la en català, Natura d'Anguila, de Maria de la Pau Gené, ha tingut tant d'èxit que no quedava cap exemplar per filmar. En literatura infantil, les novetats d'aquest any eren els llibres en CD-ROM, una tecnologia multimèdia que sembla que encara no ha trobat el seu mercat a Cardedeu. Els llibres amb més èxit han estat els trucalats, que es converteixen en cases, pobles o fins i tot una mòmia, i pels més petits els que incorporen materials com plàstic, feltre o peluix. Pocahontas, la indígena Disney, també ha tingut el seu públic.